la presentació de l'Atlas del món rural tenim un punt de nova sinergia entre l'Associació Catalana de Municipis, ARCA, i l'Associació de Micropobles de Catalunya. Des de la bona col·laboració és quan podem treballar de forma clara i contundent per allò que ens importa a tots i a totes, per una Catalunya plena i diversa. I aquesta Catalunya plena i diversa passa per una Catalunya d'una única velocitat, on puguem sincronitzar l'Estatut del Municipi Rural amb la Llei de Governs Locals i de Finances Locals i la Llei de Territori. Tres normatives que han de permetre avançar cap a una equitat territorial plena i no una equitat territorial només estètica de paraules. I per això, amb la bona col·laboració amb la resta d'entitats, la presentació d'aquest Atlas del món rural ens ha de donar indicadors per encara tindre més força per poder institucionalitzar la pròpia acció en l'àmbit rural. Des de l'Associació del Desenvolupament Local de Catalunya, ARCA, celebrem la publicació de l'Atlas del món rural perquè es constitueix una eina que posa sobre la taula una sèrie de dades sobre el país que ens han d'ajudar a prendre decisions d'on han de destinar els recursos per equilibrar el nostre territori. Hi ha una sèrie de problemes que són evidents, com pot ser la falta de relleu generacional, l'envelliment de la població, la falta d'habitatge, però per l'altra banda també manifesta que hi ha brots verds, com és que l'aplicació de les noves tecnologies al territori equilibra el nostre país. I per això hem de treballar. Des de l'Associació de Micropobles de Catalunya el que pensem és que és un atlas que ens ha de servir per aconseguir les dades, per al punt de partida, per aconseguir un equilibri territorial molt necessari pel nostre país. És aquell element que ens ha de ser capaç de poder treballar amb tota una sèrie de dades per aconseguir aquest equilibri i aquesta equitat territorial molt important pel nostre país. No podem tindre un país del xupa-xup amb un cap molt gran, amb un espai superpoblat i tot un espai interior despoblat, i crec que això ens ha de servir per aconseguir aquestes dades i aconseguir aquest equilibri tan necessari.